faries un bon regal d'aniversari? Jo me
Thank you.
Não, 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 não. Thank you.
tema, la signora Marchesa, giusto, non porta male, e si aggiunga a scappare un po' di fatto. La signora Rita, è sicuro per me, e mi si chiama grande di restare, la 24 ore al giorno, a disposizione con la signora Marchesa. La signora Marchesa, con una noia. Ah, la signora Marchesa, già ne sapete. Non mi chiude, ma io dico la madre.
ci tengo pietre che ho blu. Allora mi Thank you.
més aviat desorientats. Què sap? Qui guanya? Que tu la marxa, no? No, no. No li parlo de futbol. Li pregunto per la guerra. Tenim una guerra i no sé què coi li està venint. Vostè ho sap? Quants n'han entrat d'esquerres i quants de dretes? A comptar si n'hi ha més d'un bàndol que l'altre? Mire, no sabia dir-li ben bé. Jo els mòduls veig per jugar. No hi ha manera d'esprinar ni dimons, està veient aquest any. Vostè va per la banda d'esquerres. Perquè van ser els últims que van entrar a l'Ajuntament. Doncs aquí hi ha l'entrada de dreta, encara hi ha l'entrada. No m'agrada tant. Rei, és l'armada de la Fàtima. Ah, l'armada de la Magdalena. Magdalena, vinga, ràpid. Ja en tinc entesos plens de l'entrega. Que si ara posa't davant de dretes, que si demà posa't davant d'esquerres, que si ara tot camisa, que si demà marihuana per tothom. Això és un caos, Manuela. Ja no sé si sóc un alcalde de permissió o un alcalde de veritat. Jo diria com a pau de cagat. I algú en aquesta casa que podem preguntar? Traición, ¿no?
de trafilar els pantalons, I tu? Tu no has cap allà. I si la gent no hi ha de detenir-nos... De detenir-nos com? Ensenyar les cames. Que les fets de tu. Com? Així? Més com aquestes. Mitja d'hora. Fantàstic! Que fi, i vostè les estrella, fa això. Ui, senyor, m'ha canviat de roba a la punta. Ni no es pensi que vostè els polítics ja estan acostumats a canviar-se la camisa, eh? Home, tornem a estar a casa. Fins demà!
em prendré una pupeta. Sí, sí, una pupeta. De tantes emocions en un sol dia no són bons. D'acord? Em prendré a 100 per hora. Ja et trobo en l'estau. Així que, un bon cop de talent. M'anirà de mar de l'est. Potser sí, potser no. A mi
Anem a provar-ho? Si es troba bé... Tan valent com un guerrer de Mugar! Doncs a la guerra, capità! A la guerra! Thank you.